bon dia, benvinguts i benvingudes a Font TV, la televisió de Font de l'Alba. Ell és el Hamza. Ell és el Walid. En el programa d'avui tenim primer les notícies de l'escola, és a dir, una selecció del que passa dins de l'escola i a la ciutat. Després l'agenda per saber-ne quines activitats podem fer aquest cap de setmana. Seguidament veureu un reportatge a la festa de la Castanyada, fet per l'Elvira i el Mario. A continuació, el concurs d'aquesta setmana es tracta de resoldre endivinallos. Després l'entrevista avui, la Melec i l'Evelina entrevistaran a la directora nova, que és la Isabel Guzmán. I per acabar la sessió per saber-ne més. Que parlaran sobre els gossos. I ara us deixem amb les notícies, amb el Mario i el Jean-Paul. No marxeu. Hola, molt bon dia, Manel. Hola, Jean-Paul. Ja tenim aquí les notícies d'aquesta setmana. Sí, i tenim unes quantes. Aquesta setmana tenim notícies de sortides, d'aniversaris i nenes de l'escola i de nous companys. les extraescolars i de la visita de la Castanyera. Quan les sortides fetes o que s'han de fer durant la setmana, us hem de dir que primer A, primer B, segon A i segon B estan avui d'excursió al Parc de Sant Llorenç del Munt. El passat 5 de novembre, molts nens i nenes de la nostra escola van anar a l'Institut Can Roca i van participar del túnel de terror que havien preparat per aconseguir diners per anar de viatge de fins de curs. Volem felicitar a la Iraila, de 5è A, L'Omar i a la tutora Isa, de 3è A. al Cristian, Ayman, de 4è A, i a l'Ismael, de segon B. Moltes felicitats! Quan a les notícies de l'esport de l'escola comencen totes les activitats extraescolars, com el multisport, hip-hop, futbol, etc. Finalment, us volem recordar que a algunes classes hi ha nens nous com la Cèlia, de 5è A, que ha vingut de Badajoz, i l'Octàvia, de segona A, que ha vingut d'Ucrània. A la carretera de Matadepera s'ha inaugurat el nou Aldi. Esperem que la botiga funcioni durant força temps. Els Minyons de Terrassa van actuar el dissabte 7 de novembre a la platja de Vilanova i el diumenge 8 a Granollers. Van triomfar molt i no els va caure ningú castell. Fins aquí les notícies. Esperem que us hagi agradat i hagueu quedat ben informats. Fins aviat. Adeu. Hola, molt bon dia. Som el Brian i l'Ashley. Us he preparat una agenda d'activitats que podeu fer durant la setmana del 15 de novembre i el 20 de novembre. El proper 15 de novembre hi haurà un concert per part de l'Orquestra de Cambra, els Mozarts, amb Claudi Arimany. En podeu gaudir a l'Auditori Municipal de Terrassa, el passeig d'Encert Bruig. Número 1. El preu és de 10 euros i l'hora a les 6 de la tarda. El dia 16 de novembre comença un curs d'informàtica al carrer d'en Josep Puig a la Biblioteca del Districte 6, a la Rambla de Francesc Macià, 1903. És gratis. Agenda escolar. Per la propera setmana hi haurà una sortida a la muntanya pels alumnes de primer i segon, el dia 13 de novembre. Hola, bona tarda. Ens deixeu fer una entrevista? Sí. Alguna vegada heu vist els vostres fills ballar a la nostra escola? Sí. Heu vist l'exposició de moniatos? Sí. Macos. Macos.
I us ha agradat el ball? Sí, molt. Doncs moltes gràcies per fer l'entrevista amb nosaltres. De res. De l'Escola Font de l'Alba de Font TV Terrassa. Adeu. Adeu. Hola, bona tarda. Avui és la castanyada de l'Escola Font de l'Alba. El deixeu fer una entrevista? Sí. Alguna vegada heu vist els vostres fills ballar a la nostra escola? Sí, sempre, cada any. I us ha agradat el ball? Sí, m'agrada molt. Sí, és molt xulo. I has vist l'exposició de boniatos? Sí, hacemos la Bob Esponja. Ella ha hecho de Bob Esponja a su hijo y yo he hecho una princesa a mi hija. Ella tiene una filla y yo tengo un fill. Es muy bonito, lo disfrutamos mucho con ellos. Doncs moltes gràcies per fer l'entrevista amb nosaltres. De res, guapa. Adéu. D'aquí de l'Escola Font de l'Alba de Font TV de Terrassa. Moltes gràcies per escoltar-nos. Adéu. Hola, bona tarda. D'aquí de l'Escola Font de l'Alba, avui és la castanyada. Hola, bona tarda. Alguna vegada has vist els vostres fills ballar? Sí. Us ha agradat el ball? Sí. I heu vist l'exposició de boniatos? Jo sí. És cert que... Gràcies. Moltes gràcies per escoltar. De l'Escola Font de l'Alba de Font TV Terrassa. Moltes gràcies per escoltar-nos. Adéu. Hola, bona tarda. De l'Escola Font de l'Alba, avui la castanyada. Hola, bona tarda. Hola. Alguna vegada has vist els vostres fills ballar? El meu fill ballar? Sí, moltes vegades. Aquí a l'escola. I us ha agradat el ball? Sí. I heu vist l'exposició dels boniatos? Sí. Molt macos els boniatos. Moltes gràcies per escoltar-nos. De l'Escola Font de l'Alba de Font TV Terrassa. Adéu. Bona tarda. De l'Escola Font de l'Alba, avui és la castanyada. Hola. Si alguna vegada has vist els vostres fills ballar? شفتي بنت كلها في الكاس كيشطح Sí. I us ha agradat el ball? عجبوك يشطح اللي أغرى المول Heu vist l'exposició dels boniatos? شفتي هذاك ديال المولياطس سي Us ha agradat? عجبوك I moltes gràcies per fer l'entrevista amb nosaltres. de res Aquí de l'Escola Font de l'Alba de Font TV Terrassa. Moltes gràcies per escoltar-nos. Adéu. Hola, jo sóc la Yasmina. Hola, jo sóc la Desi. Benvinguts i benvingudes al concurs d'endevinalles. Els concursants d'avui són el Carlos García, 5è B, i la Matilde, de 5è A. La primera endevinalla és per la Matilde. 5 foradets per a 5 amiguets surten a passejar quan comença a glaçar. Què és? Els guants. Sí. Aquesta endevinalla és per al Carlos García. Té braços, coll i punts, no té mans, cap ni ulls. Què és? ¿Qué? ¿Se la digo otra vez? Vale. Aquesta endevinalla és per al Carlos García. Té braços, coll i punts. No té mans, cap ni ulls. Què és? ¿Un CPU? No. La resposta és una camisa. Aquesta endevinalla és per la Matilde. Què és allò que espanta tant, que fa que fugi tothom a l'instant? Què és? Si fa l'instant... La pluja. Sí. Aquesta endevinalla és per al Carlos García. Tinc a la boca una dentadura. Em poso a cantar
si les dents em belluguen. Què sóc? Un codonyí? No. La resposta és un piano. Vale. Aquesta endevinalla és per la Matilde. Tinc la panxa buida, me la lliguen amb cordes i em poso a cantar si algú me les toca. Què sóc? La guitarra. Sí. Vale. L'última endevinalla és per al Carlos García. Petita o gran, soc rodona, de pell i soc de goma. Soc de roba i dono bon gust a l'olla. Què soc? Qui? A veure. Petita o gran, soc rodona, soc de pell i soc de goma. Soc de roba i dono bon gust a l'olla. Què soc? El vinagre? No. La resposta és una pilota. Han quedat 3-0. El guanyador és la Matilde. Esperem que us hagi agradat. Adeu! Hola, molt bon dia. Soc la Malek. I jo l'Evelina. Avui entrevistarem a la Isabel Guzmán, que és la directora. Hola, Isabel. Hola, bon dia, guapíssimes. Ens agradaria fer-te unes preguntes. I tant. Quan vas néixer? Vaig néixer aquí a Terrassa. A quina escola vas anar? Doncs quan era petita, l'escola de primària va ser la Lumen, després vaig anar a l'Institut Nicolau Copèrnic i a la Universitat Autònoma de Bellaterra. Vaig fer la carrera. Des de quan estàs en aquesta escola? A veure, quan vaig acabar la carrera vaig estar 3 anys treballant a Mútua i després vaig començar a fer les substitucions. Llavors venia i anava, anava i venia. Sempre que podia agafava aquesta escola. En el 2002, em sembla que va ser, ja vaig poder quedar-me aquí ja definitivament fins al dia d'avui. Per tant, la tira d'anys. Suposem que t'agrada aquesta escola. Ens podries explicar per què? M'encanta treballar en aquesta escola. Una de les raons és precisament per això, per la diversitat que hi ha, perquè jo crec que la diversitat que tenim ens fa créixer a tots, a vosaltres i a nosaltres. I la segona cosa sí que m'agrada molt de treballar en aquesta escola és per l'ambient que hi ha, l'ambient que hem generat entre nosaltres, entre vosaltres els alumnes, amb els meus companys de treball, la gent de l'AMPA, el Francis, la cuinera, les del menjador, les dones de la neteja. Vull dir, penso que entre tots hem creat un ambient molt maco. De tot el que has dit, què és el que destaca més per a tu? Doncs jo crec que precisament l'ambient de treball que hi ha. Estic molt tranquil·la treballant en aquest centre. M'agrada molt, m'encanta quan vaig pel passadís i els petitons em fan petons o entro a una classe i tothom ens saluda. I a més, m'agrada molt treballar amb l'equip de mestres tan especial que hi ha en aquesta escola. M'hi trobo molt a gust amb els meus companys. Ens podries explicar què fa una directora? Ui! A veure, la directora, com diu el seu nom, dirigeix el centre. Què vol dir això? Que organitza i planifica tot el que es fa aquí dintre, tant a nivell del que nosaltres diem el currículum, que són les àrees, les matèries que vosaltres estudieu, com ho heu de... Nosaltres pensem que és la millor manera de que vosaltres aprengueu, organitzar els mestres, organitzar la formació dels mestres, organitzar substitucions, activitats extraescolars, intentar que tothom tingui les mateixes possibilitats, però jo no estic sola. Per fer tot això m'ajuda molt l'equip directiu, som 3. Ja sabeu, som la directora, la secretària que és la Isa i la cap d'estudis que és la Míriam. I a més tenim unes coordinadores, això també ho sabeu, que ens ajuden moltíssim. Entre tots intentem fer el millor que sabem. De tot el que has dit, què és el més difícil? El més difícil jo crec que és aconseguir que vosaltres aprofiteu tot el que nosaltres pensem que és el més important perquè arribeu a aprendre tot el que cal i que estigueu preparats
no només per l'institut, que ja és molt important, sinó per la vida que després us trobareu aquí fora de l'escola. I quina és la cosa que més t'agrada? Pues la mateixa. Precisament el repte que d'intentar sempre buscar el millor per vosaltres i estar sempre investigant i formant-nos és el que més m'agrada. Si hagués de recomanar un llibre, quin seria? Doncs mira, l'últim llibre que em vaig llegir va ser un llibre que vam fer llegir al meu fill, al primer de l'ESO, i em va agradar molt, que és Barro de Medellín, que és la història d'un nen que viu en un barri molt pobre, amb una situació familiar molt delicada, però la bibliotecària del poble, sense que ell s'adoni compte, li ajuda a entendre que d'això, estudiant, pot sortir, d'aquella situació pot sortir. És un llibre molt maco, us ho recomano. Quines aficions tens? Pues m'encanta passejar, m'agrada moltíssim estar amb els meus amics i amigues, perquè jo penso que l'amistat és fonamental, però clar, el que més m'agrada és estar amb la meva família. Jo tinc 3 fills i m'agrada molt quan arriba el cap de setmana i els he de portar al handball, al taekwondo, aquí, cap allà, és el que més m'agrada. És la primera vegada que et fan una entrevista? Per la tele sí, però no és la primera, perquè al setembre em va trucar el diari de Terrassa que em volia fer una altra entrevista perquè com que començava la direcció em van fer... Bueno, però no va ser com ara tan important, per la tele no, eh? Moltes gràcies, Isabel, per venir a acompanyar-nos al programa de Font TV. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Adeu. Adeu. Hola, bon dia. Som el Mateo i la Jaula, i aquesta és la secció per saber-ne més. Avui parlarem dels gossos. Un gos és familiar dels llops i té un olfacte molt delicat i una vida molt acurada, i el gust està relacionat amb l'olfacte. Malgrat que descendeixen dels llops, els gossos domèstics són classificats com a omnívors. Bé, això és tot per avui. Moltes gràcies a tots. Adeu. Aquí s'acaba el programa d'avui. Esperem que us hagi agradat. Adeu.